per Arnau i Adelaida, les parets del monestir. Sabeu on podem trobar aquestes dones? Aquest premi? Veu que a la base del pont hi ha un forat ben gros. Doncs dir, si està sortint el sol, que és... Com ho dieu així? L'Alqueria. Doncs es veu que a l'Alqueria hi havia un mas. Hi havia els personatges dels negocis. La primera llegenda que us vull explicar és de quan Cervera encara no era Cervera. Cervera era simplement una ciutat mig emmurallada. L'havien començat a construir aquí, havien donat la volta a la ciutat, però es havien quedat aquí. Llavors faltava un tros de muralla per construir. A Catalunya hi havia un rei que es deia Pere III. I en Pere III, com a bon rei català, tenia un rei enemic. I era un rei que estava allà, castellà, el castellà encara. Val? Doncs allà el tenim. Tenim el rei que està aquí, en Pere, i el rei castellà, Val? Doncs bé, com a bons reis enemics, de tant en tant es barallaven i van quedar per fer una batalla enmig d'aquella ciutat que estava mig emmurallada. El rei Pere va agafar tot el seu exèrcit i se l'en van dur cap a davant d'aquella ciutat, mig emmurallada. I van posar les seves tendes en una esplanada que hi havia a davant d'aquella ciutat. Resulta que en aquella esplanada hi vivia una família de cérvols que acampaven tranquil·lament per allà fins que va arribar el rei Pere. Si baixem per la costa del Mediterrani, sí, deixem el delta de l'Ebre, arribem a terres valencianes, sí, doncs per sota de València està Alacant. Hi havia un califa que regnava a Alacant. A la ciutat d'Alacant hi havia un califa que tenia una filla molt bonica. Es deia Càntera. Fins i tot el nom és bonic, oi? Càntera. Ella era molt bonica. Tenia a dos cavallers enamoradíssims, molt enamorats. Primer hi havia el Manzó. El Manzó era un general conqueridor que venia de Còrdova i tenia aterrides totes les terres que teníem el califa allà. Si tens ambició, trobaràs la teva riquesa. És que aquest està molt bé, però és que aquest també, no? Pot arribar a ser molt poderós, pot anar molt bé que la meva filla es casi amb un general tan poderós. I que aquella vinya no donés un sol raïm, no pararia, que sí, podria anar a fer.
va, aigua aquí sota. Que va, i van passar anys, anys, i l'home què? Cavava i cavava i cavava. Però us heu imaginat que caminava d'aquesta manera. Dius que el raó va realitzar espectacles que li van semblar bonics i que li van venir ganes de passar-lo. Benvinguts i benvingudes. Si em voleu seguir, sisplau. Benvingudes i benvinguts. En aquests carrers trobareu les arts malignes del diable. Del dimoni! Ja no sé ni quants dies fa que el rei em té aquí. El rei està abusant de la meva dona. La llegenda del fantasma decapitat. Tota parella acabada de casar ha de passar a veure el senyor rei. Foc! Mostreu-me, què em porteu aquí aquesta nit? Sisplau, si pogués, us podria fer una excepció. Jo li serviria. No! Aquest dret és injust! Tu, passa cap a la meva cambra. Voleu veure la decapitació? Però ben juro que aquest rei no dormirà mai més tranquil. Ja fot dies que m'enfilo per les parets, hòstia! Ell que endevina totes les coses! Sabrà dir-me si és veritat el que m'imagino. S'acosta aquesta casa! Veniu! Pugeu per aquí! Que veient davant el mercat vol saber si la seva dona l'enganyen. La matarà! Aneu! I vostès? Què hi fan aquí? Si volen veure com la degollen, han d'anar cap allà dalt. A mi no m'hi veuran pas. Au, vinga, Però pare, anem-hi, que ells també hi van. Et dic que no. Ara m'explicaràs com ha anat a parar el meu anell de casada dins la berra que acabem de degollar. Ara m'explicaràs. Ho sé! I tant, si ho saps. Sou molta gent, què hi feu aquí? Una vegada em vaig veure acorralat i el vaig haver d'amagar a una casa on hi havia dues nenes petites. Els hi vaig haver de dir que, sisplau, que no diguessin que el pan no era allà, que si no les hauria de matar. Si vaig que es troba aquí i ens mata com la vida que el metge palla i es penja les clamastres d'un foc, mare! Però si el pare és mort, i això t'ho dic jo! Bona nit! El diable us espera! Demanar és molt fàcil. Només heu de pensar allò que més desitgeu i jo mateix us ho podria aconseguir. I a canvi us demanaré ben poca cosa. Els teus llavis cremen. Els teus llavis cremen. Pensava que els seus diners eren un bon reclam, però qui vol una boja i estranya? Doncs mira, El nostre avi s'ha mort, que se l'ha endut el dimoni. Només cal que penseu en allò que més desitgeu. Potser no l'heu vist mai. Viu en una d'aquelles cases Què feu tanta gent per aquí? Ara són hores d'estar pel carrer? Ai, està tanquinat. Pobrissó. Crec que només té 12 anys. Jo ja li vaig dir ja. Se'l va trobar el mossèn. El mossèn m'ha dit que us espereu. Endavant, endavant, endavant. El mossèn fa molta estona que us espera. Endavant, entreu cap a l'església. Entreu, entreu. No! No. Aquest maleït monstre de dona no pot tornar a sortir amb la seva. Ja esteu aquí. Heu de saber que la missa d'avui serà molt estranya. Però creieu-me, és pel bé de tots. Portem massa nits de lluna plena que acaben en desgràcies. Temo els desconeguts que apareixen de sobte i entren a casa l'evident, cridant... A la foguera aquests humans, ens els mengem i ens en rentem les mans! A la foguera aquests humans, ens els mengem i ens en rentem les mans! A la foguera aquests humans, ens els mengem i ens en rentem les mans! Aquestes paraules retunyen dins del meu cap. Després la porta sempre es tanca.
El silenci envaeix tota la casa durant 15 minuts exactes, fins que se sent un crit eixordador. I després res més. Silenci. Passen les hores fins que el dia clareja, i quan clareja se sent el fas d'una fletxa que travessa el cos del primer ser viu que passa per davant del portal de la vident cega. Hi ha crits i corredisses. Tous viuen desgràcia. I això no pot ser. La promesa que li vaig fer per salvar en Quimet era que cremaria la Bíblia, però el que faré en realitat és cremar el seu llibre sagrat. Heu sentit aquest riure malèvol? És d'aquella mala bèstia. Feu veure com si la missa hagués començat fa estona. I aleshores el sant alcalde digué: beveu-ne tots. Aquesta és la meva sang, sang de l'aliança nova i eterna, vessada per tots vosaltres en remissió dels pecats. En remissió dels pecats. Sentiu? Sentiu? S'està consumint com es consumeix aquell llibre! S'està cremant com es crema aquell llibre! En Quimet reviurà i el poble respirarà tranquil. Vosaltres també heu de cremar les vostres pors i les vostres angoixes. Només així viureu en llibertat. Van decidir que serien tan rics com ho era ell i que mai ningú tornaria a passar. He pensat que la festa de la setmana que ve deixa guardar el nostre castell a la nostra manera. Però no sabem qui parlar i on anar. Encara es veu, no? No el vull per res, el seu vestit, amb el seu castell, la seva fortuna, en tinc més que de sobre. A mi no m'agrada.